Vostès diuen que som una pinya. No, vostès són en aquest moment un melocotó podrit. I el melocotó podrit, quan l'agarres, han viscat tots els demés. Perquè si foren una pinya, no anirien la regidora de comerç per un costat i el regidor d'Hisenda per un altre, intentant arreglar el que ella fa per iniciativa pròpia. I això és el que ha passat en aquest cas. Si hagués estat en comissió, vostè hauria pogut defendre molt bé el criteri. Però no, en comissió venen uns que després són desautoritzats per vostè, senyora alcaldessa. Per vostè, no per mi. Jo no desautoritzo a ningú. És vostè la que desautoritza a la senyora alcalde, al senyor Roses, al senyor Agullana, a la senyora Martínez i al senyor Portell. No som nosaltres, és vostè. Haver vingut vostè a la comissió, si tant d'interès tenia en marcar el criteri, perquè diu, analizado con más detenimiento el dictamen de la Comisión Informativa, más detenimiento aún, més encara, que és que els que estaven no valien per res. Està desautoritzant-los vostè. Per primera vegada en la història d'aquest ajuntament, mentre estic jo, ixa ordenança, així per unanimitat, i, perdó, el dictamen era per unanimitat, però han vingut a trencar-lo vostès, per la pressió, suposa, d'una promesa que havia fet prèviament alguna regidora al mànager de la comissió. De pinya, res. Perquè és que si no, vostès no són de fiar. A partir d'ara, com tinc que parlar amb el senyor Roses si després a la Unió d'Ix el senyor X i el desautoritza? I el Saman Pérez, que està portant-se, no estan portant-se, està portant-se el bon reconeixement personal que no polític, perquè ell sí que va ser capaç d'arribar a un acord. I les preguntes estan ahí. Votareu a favor? Sí. Hi havia acord i l'heu trencat vosaltres, perquè no sou una pinya.